di una redada hasta en futura. Hemos empezado a ser un metro la ramateix. Avui us recomano estofat de pol. Han venit Mossos amb Viagra per força de ser un delicte. Avui dos plats, un sortir aquí renillant. Manolo, què hi fiques perquè sigui tan bo? Molt d'amor. Gran Nord, a TV3, dilluns a la nit.